Si en algun moment els jutges tenen algun dubte del que esteu fent, us poden parar. El temps es para i després es reprèn. Cada un dels jutges porta la corona d'un de vosaltres. Últimes instruccions abans de començar l'exercici. Després de setmanes de preparació als seus parcs, 80 bombers distribuïts en 11 equips participen aquesta setmana en la primera trobada interna de bombers de Barcelona. 4 dies amb pràctiques més complexes de l'habitual que inclouen maniobres d'habilitat i simulacions de rescat amb víctimes per posar a prova la capacitat de resposta davant d'una emergència. Tot això és un entrenament d'habilitats per després, quan doncs, ens trobem en serveis, tenir molt millor ús i capacitats doncs, per realitzar les maniobres amb més destresa, més ràpid i més efectives. Albert, anem molt bé, anem molt bé! En la tercera jornada d'aquest concurs intern, els equips han hagut de completar maniobres d'alçada en una torre de més de 20 metres, en el mínim temps possible. Una última jornada de rescats d'alçada simulats servirà per escollir el millor equip d'entre els participants, que representarà els bombers de Barcelona en el concurs internacional de bombers Green Bay, a Bèlgica.